Quan lluites contra un enemic més gran i més fort que tu, tenir al teu costat un amic o una amiga que no sabies que existia és el millor que hi ha hagut. Amb aquesta cita de la pel·lícula de Pride de l'any 2014 us donem la benvinguda en aquest acte de la Diada per l'Alliberament Afectiu, Sexual i de Gènere de la Crida LGBTI. Volem donar-vos la benvinguda a totes per ser aquí i a les que esteu aquí baix, però també especialment a les que esteu aquí dalt de l'escenari. Moltes gràcies per ser avui aquí i poder comptar amb la vostra presència. També volem agrair especialment en aquestes més de 70 entitats que us heu adherit en el manifest d'enguany de Lluitem Juntes per la Diada de l'Alliberament. I també volem agrair especialment i volem donar una forta abraçada a les companyes de l'Espai Jove La Fontana i del Consell de Joventut de Barcelona per acollir-nos aquí en aquesta fantàstica plaça de l'Espai Jove La Fontana i per posar-nos tantes i tantes facilitats, tot i que no sempre ho posem nosaltres igual de fàcil. Donades aquí les gràcies, donem per inaugurada aquesta nova edició de la Diada per l'Alliberament Afectiu, Sexual i de Gènere. Fem també un breu recordatori, segurament ja ho sabeu, però no està de més dir-ho. El proper dissabte, dia 1 de juliol, tornarem a sortir als carrers, tornarem a baixar les Rambles fins a plaça Sant Jaume. A 6:15 ens veiem a plaça Universitat en aquesta 47a manifestació per l'alliberament que fem des del 1977 sense interrupció, ni tan sols vam deixar de fer-ho per la pandèmia. Així doncs, aquesta nova edició comencem i comencem amb aquesta meravellosa taula amb aquests companys i companyes que tenim aquí avui, no vull tapar-vos, així que em poso aquí darrere. Bé, des d'aquesta taula rodona porta per nom Unim els colors de totes les lluites. Per què? Doncs perquè des de la Crida seguim apostant, com ja portem uns anyets, apostant per aquesta estratègia d'intentar unir totes aquestes lluites que considerem germanes. Per què? Doncs perquè creiem que és l'única eina que tenim per combatre tots aquests estralls del sistema capitalista i aquesta estructura classista, racista, masclista i LGBTI-fòbica que ens envolta. Creiem que l'única solució és donant-nos la mà, donant-nos suport les unes a les altres i aconseguir combatre juntes tots aquests embats que ens trobem habitualment. En aquesta taula rodona comptarem amb la Cielo de Tanquem el CIES, comptarem també amb la Vània de les Kellys, amb en Dani Celma, antic company de la Crida i també avui en representació d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme, i també amb la Mari Puello del Sindicat de Llogateres. Aquesta taula rodona serà una mica breu i després comptarem amb una altra també breu conversa sobre com fer front al feixisme i a l'extrema dreta que hem hagut de veure com va agafant cada dia més i més espai en els últims anys, però especialment o més recentment, com hem pogut comprovar amb els resultats de les eleccions municipals del passat 28 de maig. Després també llegirem el manifest i ho amenitzarem també amb una actuació musical d'unes artistes que us hem preparat, que ho fan molt i molt bé, que són la Maria i en Raül, que més endavant ja presentarem. Doncs bé, sense més dilacions, comencem fent una pregunta a cadascuna de les que esteu avui aquí dalt i després llançarem una segona pregunta més genèrica que podeu respondre totes també amb l'ordre que us vingui de gust, perquè també creiem que és molt important escoltar el vostre punt de vista i traiem llibretes i apuntem tot el que aneu dient perquè és molt important. Començarem amb la companya, amb la Vània de les Kellys. Les Kellys és un col·lectiu autoorganitzat de cambreres de pis i les seves aliades que lluiten per aconseguir unes condicions laborals dignes i el reconeixement dels seus drets enfront les precàries situacions que es veuen obligades a haver de fer front. Lluiten per veure reconeguts els seus drets i també en especial el dret a la salut de les treballadores. Nascudes l'any 2016, i corregeix-me si m'equivoco, però crec que actualment estan distribuïdes en 8 grups a Barcelona, Benidorm, Cádiz, La Rioja, Fuerteventura, Lanzarote, Madrid i Mallorca. Doncs bé, entenem que aquesta precarietat laboral i aquesta explotació s'entén de múltiples maneres. En el vostre cas, Vània, quina mena de violències heu de fer front actualment? Què reclameu i quines accions dueu a terme per aconseguir els vostres objectius? Hola, buenas tardes. Soy Vania, como bien lo ha dicho el compañero, y pertenezco a las Kellys Cataluña. Nosotras a lo largo de este tiempo, desde que empezamos en las redes en el 2014 y en el 2016 nos constituimos en asociación
en el 18, debido a los vacíos que nos hacían los grandes sindicatos, decidimos convertirnos en sindicato y en septiembre del 2018 ya conformamos el sindicato Las Kellys Catalunya. Somos el único sindicato a nivel nacional que está formado por camareras, solo por camareras de piso, y está solo en Cataluña. Nosotras nos orgullecemos muchísimo porque a lo largo de nuestra lucha vemos que hay un horizonte en común y hay un horizonte en verde. Esto siempre lo decimos, ¿no? La esperanza es lo último que se pierde. No debemos perder esa ilusión por vivir, esa lucha por lograr la dignidad. Y en eso confluimos todos los grupos sociales. He de decir que hemos ido al Parlamento, tanto de aquí como al europeo, pero hemos visto tales trabas que hemos intentado saltarlo, ¿no? En realidad lo hemos saltado y hemos traído abajo todo aquello que eran piedras en el camino. Las hemos apartado y hemos pasado directamente, eliminando de toda manera esa poca democracia que tienen los políticos. Unos políticos corruptos, porque son políticos corruptos. He de decir que nosotras hemos hablado con la mayoría, creo que no ha faltado una puerta que no hayamos tocado. Y en todas siempre prevalece el afán único de cada político. Entonces, ¿cuándo vamos a poder salir de esto? ¿Cuándo? Cuando todos los grupos sociales unamos fuerzas y tiremos adelante. Esa es la única manera que tenemos para salir adelante. Hago recordar que nuestro sello de calidad, que fue aprobado en el Parlamento catalán, sigue todavía pendiente de desarrollarse. Nosotras ya lo hemos desarrollado particularmente, pero ellos aún no. Imagínense, nosotras que no tenemos o que no teníamos todo lo necesario para desarrollarlo, lo hemos hecho. Y ellos no. O sea, es increíble, ¿no? Cuando no hay voluntad política. En la pandemia, todos nos quedamos sin trabajo. Todos los que estamos en hostelería y la mayor parte de la sociedad nos quedamos aún más cayendo en la precariedad y formando las largas colas del hambre. Es allí cuando hemos visto la unidad, porque a través de todos los compañeros, a través de las redes sociales, logramos salir adelante. ¿Por el gobierno? No, porque no llegamos a cobrar, me parece que fue, en mi caso fue al tercer mes, en otros casos cobraron al cuarto y quinto mes, o sea que imagínense, todo acumulado, ¿no? Y nosotras cada vez peor. Hablan del techo de cristal, en realidad estamos nosotros hablando de todas las políticas que están arriba y que ellas dicen que quieren romper ese techo de cristal. ¿En realidad es eso lo que necesitamos? ¿O es salir del lodo en el que nos encontramos? ¿O es salir de abajo en las cloacas donde nos están poniendo? Eso hay que preguntarse. Hemos de salir de allí. Hemos de humanizar el trabajo. Y vuelvo a decir, hay que dar dignidad a todo trabajo. Porque a nosotras particularmente, porque somos las que limpiamos, somos la última mota en el suelo. No valemos nada para ellos. Y peor, cuando éramos externas de las empresas multiservicio, es que ni nos dirigían la palabra. Porque como no eres del hotel, pues poco me importas. Y no había empatía, ¿no? Contra eso seguimos luchando. Hemos logrado batallitas, algunas batallas, realmente son pocas las que hemos perdido, ¿no? Y tampoco digo que se ha perdido, sino que está en proceso, ¿no? Porque llegará el momento que lo tendrán que hacer. Nos identificamos muchísimo con vosotros porque estamos constantemente viendo que coincidimos
en la mayor parte de puntos. Por ejemplo, nuestra precariedad llega en todos los ámbitos, en todo. Y una de las cosas que a mí me indigna mucho es que los centros de trabajo no estén preparadas y no estén preparados para trabajadores o trabajadoras que han cambiado de sexo. Increíble, tener luchas continuas en un hotel porque compañeras no quieren aceptarlo, ahora, en este momento y en el tiempo que vivimos, es tremendo. ¿Por qué? Porque hay doble trabajo. Hay que intentar que las compañeras se integren en la cultura y luego luchar por la compañera que está padeciendo esto. ¿Es normal que una compañera trans tenga que utilizar un lavabo a escondidas para poder cambiarse porque no tiene un sitio adecuado en el vestuario? ¿Por qué? ¿Por qué? Pienso que todos tenemos derecho a vivir, derecho a la dignidad, derecho a una casa, derecho a un buen alquiler, ¿verdad? Pienso que todos tenemos que unirnos en este aspecto y como Kellys, nosotras estamos en todo momento luchando y nunca dejaremos de luchar. Moltes gràcies, Vània. Passem la paraula a la Cielo de Tanquem el CIE. Tanquem el CIE són un col·lectiu antiracista i antipatriarcal que treballa, doncs, com bé diu el seu nom, pel tancament del centre d'internament d'estrangers, però no només això, sinó també per la fi de les deportacions forçades i l'abolició de la llei d'estrangeria. Va néixer l'any 2012 arrel de la mort, o millor dit, l'assassinat d'Idrissa Diallo al CIE de Zona Franca, posant de manifest les condicions de tortura que es viuen en aquest tipus de centres i instal·lacions. Malauradament, fa 4 dies va fer un any de la massacre que va tenir lloc a la tanca de Merilla, on 37 persones van morir assassinades per les forces de vigilància frontereres i més de 77 persones permaneixen actualment encara desaparegudes. L'estat espanyol va justificar que les mesures aplicades eren raonables i que la culpa va ser exclusivament de les màfies migratòries. Quines són, des de Tanquem el CIE, quines són les polítiques i accions que denuncieu davant d'aquests fets? Què exigiu als estats espanyol i marroquí com a responsables al cap i a la fi de la massacre i quina relació hi trobeu també amb la vostra lluita pel tancament d'aquest tipus de centres? Merci. Bona tarda a tota la gent que està aquí. Y yo soy la Cielo, dona trans, migrada y racializada por el poder. Bueno, desde Tanquem el CIE som conscients de moltes coses. Si em permeteu, parlaré en castellà, porque tengo la meva xuleta en castellà y así no em barrello. Hem de denunciar el cinisme de la Unión Europea y dins de la Unión Europea de España, del reino espanyol. Perquè és la seva geopolítica la que crea les condicions per a que la gent es senti i sigui obligada a emigrar. Es creen guerres amb armes. D'on venen les armes? Que no construïm nosaltres a Llatinoamèrica, ni a Àfrica, ni a Àsia, ni al sur global. Nos venen d'Europa. Estados Unidos también, de Rusia, de China, pero mayoritariamente de Estados Unidos y de Europa. ¿Y por qué? Se las entregan y causan divisiones entre nuestros países para un enfrentamiento que venen armas a cambio de dejarles expoliar nuestros recursos. Entonces, ens endeutem. Per altra banda, es fan contractes de tipus tratats o tratados de libre comercio, que en realidad deberían llamarse tratados de libre especulación y expoliación, como lo que está ahora mismo negociándose entre la Unión Europea
y ha ido el señor Lula de Brasil también para ver si es que se llenaba. Bueno, él también tiene sus presiones, etcétera. No todos somos perfectos. Y gracias a esos tratados es que se contratan, por ejemplo, que las multinacionales y sus flotas pesqueras vayan barriendo todas las costas del sur global, de tal forma que quedan sin medios de subsistencia los pescadores y la población local. No hay peces. Se contaminan los ríos, las tierras con la minería, coltán, litio, cobre. Les suena, ¿verdad?, para nuestros aparatitos. Y luego hacen las guerras con armas de aquí. ¿Y qué pretenden? Que nos muramos de inanición en nuestros suelos de origen. No nos permiten viajar ni emigrar. Nos cierran las puertas. Nos dicen que invadimos y que están militarizando las fronteras con alta tecnología, drones. Se prueban nuevas tecnologías de control de personas. Esto de la identificación por la voz, por el iris, todo ello se está probando ahora en los migrantes y hacen una base de datos común que luego, si les va bien, pues se extenderá y recortará derechos a todos los ciudadanos como vosotros, que ya no tendréis privacidad y sabrán hasta cuándo vais al baño. Pues todo esto son causas de que migremos. Por otro lado, mientras llegamos algunas, de las que por algún motivo tenemos los recursos que nuestra familia ha vendido o se ha hecho un préstamo, ha vendido lo que tenía y nos ha podido hacer llegar hasta aquí, nos encontramos con que hemos de estar en la clandestinidad durante al menos 3 años, si es que no tenemos la suerte de tener contactos o de tener mucho dinero para poder entrar con toda la documentación en regla y que no nos digan ilegales, porque eso es otra cosa. El lenguaje es importantísimo. Ninguna persona puede ser ilegal. Ilegales son las acciones, las actitudes, pero nunca las personas. Y se nos tiene que respetar de esta manera. Finalmente quería mencionar que el ser de un grupo que ha sido perseguido como las personas LGTB nos hace inmunes al racismo y al fascismo. De hecho, el señor Marlaska es gay, sin embargo, con sus acciones, no con sus palabras, con sus acciones, demuestra que es un facha redomado. Por eso decimos, Marlaska, salta tú la valla. Moltes gràcies, Cielo. Passem la paraula ara al company de UCCR. Unitat contra el feixisme i el racisme és un moviment social que naix l'any 2010 arran del sorgiment, del naixement d'aquest partit d'extrema dreta Plataforma per Catalunya. Des d'aleshores s'organitza per tal de fer front al feixisme i al racisme i a tot tipus de racismes i feixismes des de diferents fronts, especialment tant des dels carrers com des de l'àmbit també institucional. És innegable que els últims anys, i com ja introduïem abans, s'ha produït aquest auge del feixisme i l'extrema dreta. No només hem observat un gir cap a la dreta dels partits més, diguéssim, tradicionals de tota la vida, no? Sinó que a més han sorgit nous partits ja més descaradament feixistes o molt més ancorats a la dreta, com poden ser Vox, com pot ser aquí a Catalunya el Front Nacional de Catalunya o com hem vist també recentment amb la victòria d'Aliança Catalana a la ciutat que alguns li diuen la noble vila de Ripoll.
Dit això, quina lectura feu d'aquesta victòria de l'Aliança Catalana a Ripoll? A quines causes l'atribuïu i com es relaciona també amb el panorama tant a nivell de Catalunya com a nivell estatal? Gràcies, Bernat. Bona tarda a tots i totes. Collboni també és gay y no sé si nos va a llevar a la ruina aquí en Barcelona, o sea que déu-n'hi-do lo que nos falta. Bé, jo tres coses per ser ràpida. Un tema contextual a Catalunya i a Espanya, però jo crec que el tema de l'extrema dreta és també a nivell mundial, no? Podem parlar del Trump, però parlem d'Europa, aquest cap de setmana a Grècia. Alba Daurada, los hemos vencido, sí. Des de la presó, aquell que van fotre a la presó, que era Alba Daurada, ha creat un partit encara més ultranazi i han entrat a representació a Grècia. Vull dir que la realitat supera la ficció. Y Alemania, ¿no? Donde está prohibido decir que Hitler, que no sé... Hòstia, pues mira, una zona, una regió, 60.000 persones, qui mana una persona de l'extrema dreta. Vull dir, calcemos, no? Com deia aquell, no? Vull dir que a nivell contextual no és només la situació catalana o d'Espanya, sinó és un nivell mundial, no? Que té a veure amb la segona part, que és una crisi mundial, no? Portem molts anys de crisi, no? Un dia, no? Aquella crisi del no sé què, del 2010... No. Portem una crisi que ens va afectant, no? El sistema capitalista ens aixafa cada vegada més i el que passa sempre, no? El 5%, el 3%, el 2% d'aquells que manen utilitzen, no? Les maneres més fàcils que tenen elles de separar-nos i dividir-nos, no? Els LGTBI per un costat, les persones racialitzades per l'altre, les dones per un costat, no? I això fa, no? Que quan en aquesta situació paupèrrima que estem visquent moltes, la gran majoria de nosaltres, no? Com a classe treballadora, ens comencem a enfrontar entre nosaltres, no? Que és una del que estan buscant elles, no? I que ens passa molt normalment, no? Exemple, fa una setmana el tren de Clot, bueno, l'andana del tren de Clot, van agredir a una dona trans, una parella normalíssima com qualsevol de les que estem aquí nosaltres, ni més feixista ni votant de Vox segurament, sinó que intentaven colar-se al metro. O sigui, la mateixa pauperitat, la mateixa situació de persones amb dificultats econòmiques que tenim qualsevol de nosaltres i que la reacció no va ser contra el segurata, contra els governs que no deixen que el transport públic sigui gratuït, sinó va ser contra aquella pobra persona que es trobava allà al mig i de dir-li tot això que va sortir per les notícies que no cal que repetim. Aleshores, aquesta situació també econòmica que afecta que totes les minories acabem rebent el dolor i la ignomínia d'un sistema capitalista que ens esclafa. I una tercera, penso jo, que té una cosa positiva, que és que durant els últims anys, i quan tens una edat comences a veure en perspectiva, la bona feina que s'està fent des de molts sectors. Un, que penso que és molt important, és el moviment feminista. Han aconseguit treure moltíssima gent als carrers, mobilitzar diverses capes de la societat per treballar pel feminisme. Un altre, penso important, i ja no és per ser pilota, però sí, la crida me la sento molt propera, va ser el recuperament. Hi havia com com semblava, la mani històrica LGTBI que es va fer fa 47 anys, potser, si no m'equivoco, que celebràvem l'altre dia, que allò era és la mani no històrica sinó anticapitalista, de la gent d'esquerres d'aquesta ciutat i fins i tot de tot l'estat espanyol i diríem de molts altres espais. I com allò anava de capa caïda i ara s'ha tornat a realitzar, no només com a moviment LGTBI, sinó amb tot això, la unió de les lluites, que en parlarem a la segona part. I hi ha molta gent reaccionària a aquests moviments importants que estan havent-hi. I la més reaccionària de totes em sembla és la història aquesta del fuet, em sembla una cosa surrealista. Portem anys, totes les persones que segurament hem estat organitzant concerts joves, barraques, festes populars, on hem anat mirant, hosti, hi ha molta gent que és vegana, no sé què, hosti, per què hem de menjar... Podem menjar també una cosa diferent? No, ara aquesta persona alcaldessa feixista de Ripoll diu que no. Ara hem de menjar obligatòriament fuet a Ripoll quan és una cosa que no havíem fet mai. Hòstia, no? Doncs és aquesta reacció a que durant aquests últims anys hi ha molta gent mobilitzada que s'ho està corrent i ho ha fet molt bé i que s'estan intentant, i crec que alguns drets s'estan guanyant, o sigui, tenim un horitzó molt gran per aconseguir-ne més, però sí que hem aconseguit una mobilització que fa que molta gent reaccioni d'una manera nefasta i això del fuet em sembla com un exemple clar de que si aquesta és la seva reacció ho tenim guanyat perquè els esclafarem d'una manera o altra segurament dintre de poc.
Gràcies, Dani. I per últim donem la paraula a la nostra companya, la Mari Puello, del Sindicat de Llogateres. El sindicat va ser creat per persones que viuen de lloguer a Catalunya per tal de posar fi en aquesta bombolla d'augment de preus del lloguer que afecta Catalunya, però també afecta a les principals ciutats de tot l'Estat, també. I bàsicament doncs això, exerceixen el seu dret a defensar un habitatge digne, estable i segur. Com hem vist segurament a les notícies últimament, de fet fa un mes, crec que va ser just fa un mes, va ser aprovada la nova llei de l'habitatge, que en principi el que pretén és fixar en termes generals un topall, diguéssim, un límit fins a quan poden pujar els lloguers en el conjunt de l'Estat. Tot i així, hem hagut de veure, i de fet tenint en compte, crec que va ser la notícia que va sortir, crec que just ahir, o almenys ho vaig veure allà, ho vaig llegir 324, no sé si m'equivocaré ara amb el titular, però que deia que a partir de l'1 de juliol tots aquells pisos que hagin de renovar el contracte, els propietaris són lliures de pujar-los sense límit. Llavors, tenint en compte aquest fet, d'aquest govern tan progressista i el més progressista de la història que tenim, fins a quin punt aquesta llei beneficia a les persones llogateres i fins a quin punt resulta insuficient. I seguint aquest fil també, acabar aterrant amb això, quines són aquestes limitacions de l'àmbit institucional que impedeixen que les persones puguin accedir a uns lloguers dignes. No, sí, el titular és correcte. Bé, primer de tot, vull deixar clar que aquesta llei de vivienda, perdoneu, aquesta llei de vivienda que ells han presentat com que és una que ens han donat perquè són tan bons, és una cosa que s'ha aconseguit per la lluita al carrer. La lluita no només del sindicat de llogateres, sinó de grups com la PA, de sindicats de barri, de totes les entitats que lluiten pel dret a la vivenda. Sense la pressió del carrer, aquesta llei no existiria. Llavors, és suficient? No. La llei ens sembla molt insuficient i està plena de forats, ara aniré una mica més en detall, però alhora el que és molt important és que per primer cop a l'estat espanyol s'ha fet una llei on es marca la possibilitat de fer un topall als preus de lloguer. Que això és un canvi de paradigma, això és un canvi de mentalitat, és un primer pas, a partir d'aquí hem de continuar al carrer i hem de continuar exigint que la llei la facin bé. Llavors, responent la pregunta sobre... Aquesta llei té tres coses que poden ser vistes com a positives. Una d'elles és sí que hi haurà una regulació de preus de lloguer, però si la teva ciutat o municipi és declarat com a àrea tensa, que això depèn de la comunitat autònoma, primer de l'Ajuntament, que ho ha de declarar, després la comunitat autònoma ha de dir, doncs sí, això és una àrea tensa, i finalment ho han de presentar a l'estat espanyol, i l'estat espanyol ha de dir que sí, i llavors començarà a aplicar aquest topall de lloguers segons l'índex que tinguin marcat. Quin és el problema? Que l'índex actual, per començar que ara mateix a l'estat espanyol només Catalunya té un índex fet, perquè com ja vam tenir la llei del 2020, la catalana, que ja tenia aquest supòsit, ja tenim aquest índex fet, però alhora la resta de l'estat igual és una cosa que allarguen i allarguen i no l'arriben a fer mai. Llavors, a Catalunya fa poc la Generalitat ha presentat una llista de 140 municipis declarats com a àrea tensa, Barcelona evidentment està entre ells, i ara està en mans de l'estat espanyol que ens ho aprovin, esperem que ràpid, esperem que no s'esperin a veure què passa amb les eleccions, però de moment per això, encara que la llei ja existeix, si a partir de l'1 de juliol se t'acaba el contracte i et fan un contracte nou, encara et poden posar el preu que vulguin perquè no estem encara declarats com a àrea tensa i per tant no aplica. Però quan apliqui, a veure què tal va. La cosa que sí que és bona, de debò, és la fi de l'estafa immobiliària. Fins ara, quan tu anaves a llogar un pis, no només havies de pagar al mes del que entraves una fiança, un dipòsit, sinó que a més havies de pagar un 10% de l'anualitat a la immobiliària. La immobiliària que estava treballant per al propietari, perquè la immobiliària treballa per propietari. No fan res més, o sigui, entres tu en el portal, tu decideixes el pis, tu els truques, ells com a molt t'ensenyen el pis i et donen un contracte que és un contracte tipus que entenen, o sigui, que només imprimeixen i canvien dues coses. I per això t'estaven cobrant un 10% de l'anualitat.
Llavors això ara s'ha canviat i sí o sí ho ha de pagar el propietari. Les immobiliàries, per descomptat, estan fent molta trampa. Això aplica, sigui honor i atença, aplica des del moment en què es va ser la llei, es va ser el BOE, aplica en tot l'estat espanyol, dona igual si el teu municipi és tens o no és tens. La immobiliària l'ha de pagar el propietari i no poden ficar-hi cap concepte. Llavors, per aquest tema, perquè si em posés a parlar d'aquest tema menjo tot el temps, hem fet des del Sindicat de Llogateres, que vam presentar-ho aquest passat dilluns, una pàgina web només dedicada a aquest tema, on pots informar-te de si t'estan cobrant honoraris irregularment i què fer en cas que ja te'ls hagin cobrat i els hagis pagat, com reclamar-los i tot això. Us convido a donar-li un cop d'ull, ho tenim a les nostres xarxes. I la tercera cosa una mica bona que porta aquesta llei és que per fi es entra la idea de penalitzar pisos buits. Hi ha per fi una definició estatal de què es considera pis buit. I és un pis que porti buit sense cap mena d'ús més de 2 anys. Nosaltres aquests 2 anys ens semblen una mica excessius, creiem que hauria de ser menys, però de tota manera, a partir d'aquí, les comunitats autònomes podrien arribar a multar aquests pisos buits, però de tota manera tampoc queda molt clar el mena de multes i quants diners estem parlant i res de tot això. I aquestes serien les 3 coses bé. Després, evidentment, té forats, té molts forats, perquè no entren els contractes de tipus temporal, que és el que està més de moda ara mateix a Barcelona, que són contractes entre 30 dies i 11 mesos. Aquí poden posar el preu que els doni la gana, i això qui ho aprofita normalment? Perquè els veïns del barri que treballen el que volen és estabilitat, el que vols és estar al teu pis 5-7 anys, al màxim que puguis. I aquests pisos de temporada en realitat estan fets més que per turistes, perquè per això ja tenen els pisos turístics, per tota aquesta gent, expats que en diuen, o els nòmades digitals, que amb sous dels seus països d'origen, que acostumen a ser força més alt que el sou que tenim la gent de Catalunya, venen a viure, poden triar la ciutat des de la que treballar i venen a viure a països més pobres, normalment és la costa catalana, Itàlia, Grècia també tenen molt problema amb això, i ells els dona igual pagar aquests preus exorbitats perquè total si estan de pas i són ànimes lliures i ciutadans del mundo. I llavors això també fa que moltes immobiliàries hagin vist el filón en aquesta mena de pisos. Sobretot tenint en compte que ara a Barcelona, doncs, per exemple, començaran ara ja, perquè l'han de preparar fins l'any que ve, que tenim, per exemple, esdeveniments com la Copa Amèrica, que portaran milers i milers de persones a treballar només en això de la Copa Amèrica, perquè cada equip porta els seus metges, els seus mecànics, i aquesta gent s'ha de jutjar en alguna banda. Doncs moltes immobiliàries estan agafant pisos de lloguer regular i passant-les cap allà, perquè aquí poden posar el preu que els doni la gana. Llavors, una altra cosa que no està molt ben definit és, per exemple, que no prohibeix els desnonaments ni els atura. Sí que hi ha una part que parla que s'aturaran els desnonaments amb data oberta, però no atura els desnonaments aquesta llei. Llavors, bé, hi ha un munt de forats d'aquests que des del nostre punt de vista el que vol dir és que ara que tenim aquesta llei, si és que ens dura, el que hem de fer és treballar des del carrer per aconseguir que vagin fent canvis a la llei, petites reformes, i que sigui una llei que sí que ens serveixi efectivament per parar preus, per mantenir-nos als nostres barris i a les nostres cases i perquè no ens facin fora de les nostres ciutats. Moltíssimes gràcies, Mari, i bé, a totes les que heu parlat. Voldríem fer una segona pregunta. El que sí que us demanarem és una mica de brevetat en aquesta segona intervenció, 2, 3, 4 minuts a tot estirar, perquè si no després acabarem molt tard i tampoc volem que arribeu tard a casa.
Així que llenço la pregunta. Quina creieu que és la situació del col·lectiu LGBTI en les vostres lluites i sobretot com creieu que es poden relacionar i com creieu que es pot construir aquest pont, aquesta unió entre la vostra lluita i no només les que estem avui aquí a sobre l'escenari d'aquestes concretes, sinó també així en general en conjunt amb el conjunt de lluites de la classe treballadora a la nostra societat, no? I si voleu compartir això, alguna experiència, alguna idea, algun plantejament... Faig una ràpida. Per començar, sobre com fer totes aquestes lluites plegades, tu abans has parlat de la Peli Pride. A mi hi ha una frase que diu un personatge en aquesta pel·lícula que m'encanta, que és: soc d'esquerres, com puc diferenciar entre la lluita dels gais i la lluita dels miners, no? És a dir, si som d'esquerres, totes les lluites són la nostra lluita, i llavors jo crec que aquí és on ens trobem, com bé ha dit la companya abans, no? En el fons, la precarietat la tenim tots, hi ha gent que estem atravessats per 5-6 precarietats diferents, hi ha d'altres que només en tenim 2, però en el fons tots estem en la mateixa lluita de la precarietat i si no és junts no sortirem. Llavors, a mi aquesta frase m'agrada molt i la faig servir sovint. Llavors, sobre com en el sindicat mateix o la lluita de llogatera, sí que és cert que, per exemple, a nosaltres ens falten xifres per poder saber, perquè sabem que hi ha molts problemes per l'accés a l'habitatge per la gent del col·lectiu LGTBI, però alhora ens falten xifres perquè no hi ha xifres oficials. Com en moltes altres coses, si no agafa un col·lectiu i fa les seves pròpies xifres i les presenta i fa el seu estudi i perd el seu... Bueno, perd no, però vull dir, gastes el teu temps perquè la majoria de gent dels col·lectius són voluntaris. No hi ha ningú en l'Estat que es preocupi per treure aquestes xifres. Llavors també és molt difícil atacar un problema que no tens xifres. El que sí que sabem és que hi ha una discriminació immobiliària molt gran, això és una que sabem, i que l'única manera de lluitar contra aquesta discriminació immobiliària és que les persones mateixes siguin qui denunciïn. El que deia, l'Estat no està per defensar res de tot això. I llavors sí que us animo, encara que sigui molt pesat, encara que sigui en un moment en què un no té ganes, el que té ganes és de trobar un pis i viure, però a totes aquestes coses denunciar-les, perquè si hi ha denúncies podrem demostrar que les immobiliàries no només ens estafen amb diners, sinó que a més ens estafen en drets humans, i a partir d'aquí doncs podrem ajudar-vos i bueno, sempre que vulgueu nosaltres tenim les portes obertes a les assemblees. Sí, jo també ràpid. És una miqueta, és també la Peli Pride que ens ha marcat a diverses generacions segurament. A més, veia el Miquel també, portava aquí la samarreta de Miners, Support the Miners. Jo crec que també hem de poder, a partir d'ara, ja crec que portem intentant fer des de sempre, però a vegades contra més crisi ja del capital i contra més desmobilització, perquè és cert que també, quan parlàvem de context de l'extrema dreta, hi ha un context clar de desmobilització de les esquerres que deia la companya. Contra més desmobilització encara ens tanquem més amb la nostra lluita més ferotge contra allò que més intrínsecament som i a vegades ens costa més d'obrir-nos a el que deia la compi, de com al final també ens travessa una lluita contra aquesta precarietat o un sistema capital, capitalista que ens acaba matant. Aleshores, jo crec que hem de revertir aquesta tendència a la desmobilització i a fer-nos cada cop més petits i buscar, no sé quin és l'adjectiu, però amb habilitat potser, hem d'aprendre a treballar plegades, perquè a vegades ens passa molt, sí, anem totes juntes, però jo marco mis regles, tu marques tus regles i jo les tuyes. Entonces, hòstia, si tots marquem unes regles que ens impossibiliten treballar plegades, malament rai, Aleshores, jo crec que sí que hem de formar-nos en quina és l'ocupació dels espais que hem de tenir cadascuna segons el que dèiem abans, uno és d'un color i aleshores hi ha unes coses que tu no
pots lluitar contra elles, però tu no has de representar, no? Però també hem de, no, el mateix amb la nostra diversitat sexual o no, amb temes de, ostres, jo no tinc ni idea de quina és la lluita que esteu fent al sindicat de llogateres, tinc idea, però no soc especialista, hòstia, per què ets a part d'allò si una meva companya sap parlar, no? Aleshores, hem de tenir aquesta capacitat de saber, no, que la lluita, quan la volem fer comuna i quan volem fer-la gran, necessitem tenir aquesta amabilitat de poder treballar totes plegades. Jo crec que això és bastant bàsic. I a partir d'aquí, l'última experiència que he passat ara a Terrassa, per exemple, no? Ha entrat l'extrema dreta, ha entrat Vox d'allà, i totes les entitats de cultura popular, joves, no? També per desconèixer les barraques i tal, han fet tots una moguda per dir que a qualsevol moment de les festes populars que deuen ser a prop, que participi alguna de les persones de Vox que és del consistori, que elles no les faran, que les pararan, que no faran... Vale? Vull dir que jo crec que hem de ser capaces d'unir-nos amb coses molt grans. Tenim l'extrema dreta com a gran titular que ens està tenint aquí a sobre del cap. Aleshores, hem de ser capaces de buscar l'enemic, i jo crec que tenim enemics força grans, i ajuntar-nos per esclafar-lo, com deia al principi. Aleshores, això, una miqueta d'iniciativa, capacitat de treballar plegades, i jo tinc aquest optimisme de que segurament ho podrem aconseguir. Doncs en aquest mateix sentit d'unir-nos i no deixar-nos fer equips separats, mirar-nos sempre els nostres propis problemes i mirar-nos el ombligo, como decimos, ¿no? Tenemos que ser capaces de saltar sobre nuestra propia sombra y continuar, sí, siendo especialistas cada grupo que trabaja, e incluso hacer de observatorio donde recoger los datos que decías tú bien, por ejemplo, de la vivienda, de la precarización en el trabajo y en los casos de fascismo, en la discriminación contra grupos LGTBI, etcétera, hacer una compilación de esos casos, porque evidentemente de parte del Estado está demostrado que no hay voluntad de transparencia. Los datos que tenemos desde Tanquem, el CIES, y de grupos hermanos en el resto del país, los obtenemos visitando a los afectados, a los que están encerrados, privados, en esos agujeros legales, porque allí es una barbaridad que en los centros de internamiento extranjeros mande la voluntad del Policía Nacional a cargo. No es como en las diferentes prisiones donde hay unos protocolos, unas normas que se cumplen. Allí no. Allí si está de buen humor, si le caes bien, pues te deja que te visite la familia, que lleguen los abogados, etcétera, etcétera. O el médico. Tampoco hay garantía de atención médica. Las mujeres trans que están allí, ¿quién les garantiza que reciban su tratamiento hormonal? O las que están con otros tipos de necesidades de medicamentos. Nadie. Allí no hay garantía. Es un agujero legal terrible. Y encima pretenden que nos enfrentemos las pobres locales contra las más pobres que venimos de fuera. Eso no lo hemos de permitir, olvidando que el enemigo es común y es ese 1 o 3% que detenta la riqueza y que se hacen cada vez más ricos. En todas estas décadas de crisis económica, etcétera, no se han vuelto más pobres, se han vuelto aún más ricos, y el resto son los que nos hemos empobrecido. Entonces está claro qué es lo que debemos hacer si tenemos 2 dedos de frente, y es unirnos, trabajar en nuestros grupos especializados, haciendo observatorio, denunciando, etcétera, pero cuando salgamos a la calle, una convocatoria, estar atentas a la convocatoria que hacen de UCFR, de Yogatés, del LGTBI, de las Kellys, y así de todos los colectivos que están reprimidos, además por la ley Mordaza, nos daña a todas. La ley de extranjería a algunas, pero la ley Mordaza nos daña a todas. Pues salir todas a la calle, sumarnos a las manifestaciones de la
qué sé yo, de la marea sanitaria, de la marea pensionista. Que se nos note, para que así nos hagan caso. Si somos 4 gatas, nadie nos va a hacer caso. Estaremos allí como algo, incluso se burlarán. No hay una repercusión en la ciudadanía. Hemos de dejar de un lado todo lo que nos están metiendo, los reality show o el fútbol, que es el actual opio del pueblo. Comentaba con una compañera, con Clara, que está sentada allí, de que actualmente, por ejemplo, la gente sabe la vida y milagros de muchos futbolistas y sin embargo no sabe que el abstenerse por la ley de Ohm, que rige la distribución de los escaños según los resultados electorales, hace que el que se haya abstenido, que el que haya votado incluso a un partido minoritario que no llega a superar el 5%, se pierden esos votos. Entonces, inteligentemente, nosotros ya deberíamos saber eso de entrada y por lo tanto, para la llegada de las elecciones, hacer coaliciones que garanticen superar esa barrera y que no se pierdan esos votos, porque no solamente es que se vayan al váter, sí, se van de una manera al váter, porque van a sumar la representación de la derecha, de los partidos poderosos, PP, PSOE, que el PSOE ha descafeinado todas las leyes progresistas que Unidas Podemos ha obligado a que salgan y se han quedado cortos. Ha descafeinado la ley de la vivienda, ha descafeinado la ley del solo sí es sí, ha descafeinado pues una serie de logros que tenemos, hasta lo del convenio 189 de la Organización Internacional del Trabajo, que debería extender, hacer extensivo los derechos de las demás trabajadoras que ya tenemos a las trabajadoras del hogar y de los cuidados. Sin embargo, están en comisiones de estudios cuando no tienen que estudiar nada. Y simplemente decir, lo que existe para las demás trabajadoras se aplica a partir de mañana para todos los que trabajan en el hogar y los cuidados. Entonces, hemos de unirnos y dejarnos de pelearnos y ser inteligentes estratégicamente y lograr resultados, parar a la derecha, a la ultraderecha, al fascismo, y después podemos hablar otra vez de qué prioridades hay. Gracias. Bueno, cierro yo, ¿no? Me ha tocado. Bueno, pues nosotras hemos visto a lo largo de todo este tiempo que lo importante, como lo han dicho también las compañeras, es la autoorganización laboral y social. Entonces, pienso que todos nosotros tenemos un sufrimiento activista, porque vemos a lo largo de todo el camino qué es lo que nos va pasando. Y tenemos en un momento determinado, pasamos por todo tipo de violencia psicológica, violencia social, violencia laboral, violencia institucional. Y eso no lo paso yo sola porque soy una Kelly, o lo pasa ella porque es del sindicato de yogaters. No, los pasamos todos. Y por eso hemos de crear espacios en donde prime el cuidado, un cuidado que es inherente a la persona. Los cuidados son tan básicos y tan importantes que es lo que debe de prevalecer y es lo que va a dar derecho común a todos los que estamos luchando. Por eso, una propuesta que es muy similar a la que ya habéis dicho, ¿no? Es hay que compartir saberes y promover toma de conciencias que incidan en el cuidado comunitario, sobre todo. Gràcies. Bé, doncs, moltes gràcies a que esteu encara aquí. Estem molt contentes de que seguiu aquí. De fet, ens agradaria, i de fet ens hagués agradat tenir una mica més de temps
i podeu obrir un torn obert de preguntes per debatre també. El que passa és que se'ns ha fet una mica tard, ens hem menjat una mica el temps i encara tenim coses preparades. Llavors, si us sembla bé, ens saltarem aquest torn obert, però us animem, si us sembla bé també les que esteu aquí, us animem a que quan acabi l'acte d'aquí una estoneta, doncs si teniu preguntes, debats, doncs a crear entre totes també un espai potser més informal per poder xerrar i compartir una mica les opinions, que crec que també pot ser molt interessant aquest espai de trobada. Dit això, a continuació farem, com hem dit abans, una petita conversa, serà breu aquest cop, de veritat us ho prometo, no us preocupeu, sobre la situació de l'auge del feixisme i l'extrema dreta i com construir aquest front comú des dels carrers per aturar-la, però abans deixeu-me presentar-vos aquestes dues artistes que estan aquí a punt de pujar a l'escenari, que són la Maria, vinguda del cor dels Països Catalans, del territori Sénia, és una artista 360 graus, autora del poemari Quan callem i de les obres de teatre Plantades i Quim. Ella també és actriu i cofundadora del grup de teatre Trastorn Arts i cantant també del grup musical Anarres, també de la Sénia. L'acompanyarà també en Raül, que és company de la crida LGBTI i també és músic. Doncs bé, moltes gràcies i un fort aplaudiment per aquesta meravellosa taula que hem tingut avui. Hola, bona tarda. Me siento muy afortunada de estar aquí. Ha sido una cosa una mica inesperada l'últim moment, però espero que us agrade. Deien abans que me presentaven que canto en un grup que es diu Anarres, de la Sénia. És un grup de rock anticapitalista i la primera cançó que us interpretarem va en aquesta línia. És una cançó, com ja he dit, anticapitalista que posa èmfasi a intentar desmantellar aquest missatge que diuen de qui vol pot, ignorar les condicions materials i el lloc de naixement i les condicions de vida de la persona. I per això es diu Qui va néixer. Que junts podem tombar-la, o somiar presidir una banca, o que el poble l'expropiarà, o somiar tenir la bala, o que sigui erradicada, pots pensar en comprar-te casa, o en l'àrea desnonada. Ens enganyen guarrir la garjola amb herois amb els peus de fang, ignorant les distàncies dels punts de partida. Ens enganyen vestint la injustícia amb la mandra, el fracàs i els xaps, o bé cúmuls d'espoli de guerra i mentida. Qui va néixer envoltat de riquesa que porta la fam? Qui va néixer a les mines de sang de la mort i el cultam? Qui va néixer destinada a ser esclava d'un món patriarcal? Qui va néixer amb un fil a les mans per cosir els nostres laps? Pots somiar la zona VIP, o que junts l'hem suprimit. Pots pensar en Bond Street, un
alfabets de Brasil. Pots somiar estar a la poltrona o que mor tota corona. Pots somiar omplir la bossa o que tota fam s'esborra. I ens enganyen guarrir la garjola merois amb els peus de fang, ignorant les distàncies dels punts de partida. Ens enganyen vestint la injustícia amb la mandra, el fracàs i els xaps, o ben cúmuls d'espoli, de guerra i mentida. Qui va néixer envoltat de riquesa que porta la fam, qui va néixer a les mines de sang de la mort i el coltan, qui va néixer destinada a ser esclava d'un món patriarcal, qui va néixer amb un fil a les mans per cosir els nostres aps, qui va néixer desposseït pel capital, sent un recurs per explotar, d'esquenes a la llibertat, al si dels condemnats de la terra. Sí? Molt bé. Bé, moltes gràcies. Avui també volem llançar una abraçada a les companyes franceses de Les Soulèvements de la Terre, els aixecaments de la terra. El govern de Macron vol prohibir un moviment que compta amb 140.000 persones adherides i més de 150 comitès locals. Un moviment que a base de bloquejos, manifestacions massives, ocupacions de terres, accions judicials i desarmaments d'indústries ha alimentat la possibilitat d'una revolta per recuperar les nostres vides i les terres. És per això que us animem a donar suport a aquest moviment i a signar el seu manifest a la seva pàgina web. Avui hi ha hagut una convocatòria aquí a Barcelona i esperem que l'afluència sigui massiva també de cara a les properes que vinguin. Des d'aquí volem llançar una abraçada de tendresa, d'internacionalisme i de solidaritat a les companyes de França que lluiten incansablement dia sí i dia també. On ne dissous pas un mouvement? Els moviments no es dissolen ni s'il·legalitzen. Aujourd'hui, depuis Barcelone, nous sommes aussi les Soulèvements de la Terre. Merci Bernat, merci a totes per estar aquí. Seguint el fil del que comentava abans el company d'UCCR, xerrarem una miqueta sobre la pujada de la ultradreta i com combatir-la. Els darrers anys, com van comentar, hem observat a l'estat espanyol un important creixement de la ultradreta. Veient com cada vegada més els mitjans de comunicació donen cobertura i blanqueixen a organitzacions i partits reaccionaris i veient com els seus discursos d'odi es reprodueixen a les xarxes i als carrers. Hem vist a les darreres eleccions, diré que nosaltres sabem que les eleccions burgueses no són una representació fidel de la realitat, però sí un reflex discursional de la mateixa, doncs hem vist al passat 28 de maig com la ultradreta, en concret Vox, va guanyant posicions no només a ajuntaments, sinó també a autonomies. Fins i tot fins al punt de poder conformar governs. Hem vist, com deia, com el vot de la dreta es reestructura. Quan desapareix Ciutadans, tot l'espectre es mou a la dreta i es produeix un gir fins cap a la ultradreta. Bé, també tenim aquí a Catalunya, ho comentava el Bernat abans, expressions particulars d'aquest fenomen. Tenim per primera vegada a la història, i això ho he mirat ahir, una alcaldessa, en aquest cas, d'un partit d'ultradreta, Aliança Catalana, a Ripoll. I com deien abans, aquest fenomen no és només a Catalunya o no és només a l'estat espanyol, s'està produint a tot arreu, a tot el món.
Hem vist com governaven Bolsonaro o Trump a Brasil o als Estats Units i veiem ara com la Meloni està governant a l'Itàlia. Però també veiem com creix a les urnes i als carrers Chega en Portugal, Kast en Xile o Milei en Argentina, per exemple. Bé, per què? L'extrema dreta no ha mort, sempre ha existit. Per què ara està creixent d'aquesta manera i a tot arreu? Bé, com deia el company, estem travessant una crisi capitalista molt profunda. La crisi econòmica que s'ha obert el 2008 mai no s'ha tancat i a més s'ha agreujat amb la pandèmia de la Covid. Això condemna a la misèria a cada vegada més sectors de la classe treballadora. Doncs el gran capital ha d'evitar que el descontent de la classe treballadora i dels sectors populars se'ls giri a ells, que són els veritables responsables de la crisi. I què fan? Donen milers i milers d'euros a la dreta i a la ultradreta, cada vegada més a la ultradreta. Perquè us feu una idea, una dada molt interessant, el 2019 Vox va obtenir més ingressos per vies privades, 1.500.000 i pico euros més, o sigui, Vox ha obtingut més finançament que PP, PSOE, Ciutadans, Esquerra, PDeCAT i PNB junts. Perquè ens situem, heavy. I per què? Per què fa aquest ingresso a l'extrema dreta? Quin és l'objectiu de l'extrema dreta? Bé, com deia el company, l'extrema dreta pretén dividir la resposta de la classe treballadora i els sectors populars trobant el suposable culpable de la crisi a dins de la gent del poble. Així ens acusen a les migrades, a les dones, a les dissidències sexuals i de gènere, a tot el que s'escape. Així l'extrema dreta es construeix des de l'exaltació de la família, de la religió, del masclisme, del racisme, del nacionalisme també. Per a què? Tot per salvaguardar a les classes dominants. El millor exemple i més actual és la pancarta que van penjar Vox a Madrid fa un parell de dies o una setmana, cosa així, que l'han tret, però no per fascistes, sinó perquè incomplia les normes electorals, no sé què. Aquesta pancarta, suposo que la teniu en ment totes, es veia una mà amb una pulsereta d'Espanya que tirava a la basura tot de símbols feministes, del moviment LGBTI, de Catalunya, o sigui, de l'independentisme, del comunisme també. Això ens recorda moltíssim a la propaganda franquista. Literalment hi havia una propaganda que era tal qual això, però amb una vassoira, escombra? Merci. Amb una escombra als anys 40, a l'època de Franco. Bé, per concretar una miqueta més com s'afecta, l'Àngel farà una radiografia més completa, si et dono pas. Sí, se sent. Doncs merci, Cris. Clar, aquesta irrupció de l'extrema dreta, no? I aquest objectiu de dividir la classe treballadora que deies, doncs els observem molt clarament amb el col·lectiu LGBTI, no? Que és del que venim a parlar una mica avui. No? I el primer element doncs, seria el desacomplexament dels discursos d'odi i reaccionaris. No? Com també deies, no? L'extrema dreta es fa forta en contextos de crisi i d'auge d'organització de la dissidència, no? En el moment en què aquesta organització pot prefigurar, pot començar a ser alguna mena d'amenaça. No? I per tant doncs, hi ha una reacció molt forta davant de la visibilitat, davant de la representació, davant dels drets que hem guanyat les darreres dècades amb la nostra lluita. No? Aquests discursos d'odi i reaccionaris doncs, serveixen per reforçar la norma cis-heterosexual i generar-nos por i terror perquè tornem als armaris i perquè, en definitiva, doncs, retrocedim en drets. No? Aquest règim heterosexual, el binarisme de gènere, en definitiva el patriarcat, doncs, són molt funcionals pel capitalisme i li permeten maximitzar l'explotació de la classe treballadora. I en aquest sentit, doncs, el col·lectiu LGBTI doncs, som algú a qui assenyala. No? Aquest reforçament de la norma i això d'infondre'ns la por es fa principalment doncs, legitimant i animant a les agressions
i discriminacions LGBTI-fòbiques que patim en tots els àmbits de la societat. No pensem només en agressions físiques, sinó que pensem també en discriminació laboral, ho han comentat abans les companyes, en desnonaments silenciosos, en patologització del sistema de salut, entre moltes altres formes de LGBTI-fòbia. I durant els darrers anys en què s'ha percebut un cert augment de les agressions i de les formes de discriminació LGBTI-fòbica, doncs sí que creiem que hi ha una part que segurament respon a que hi ha més conscienciació i per tant més gent afectada denuncia, aprèn a detectar que és una agressió, s'empodera més i per tant fa aquest pas de denunciar, però segurament també hi ha un augment real que ens preocupa i que ve legitimat i ve reforçat per aquest auge de discursos d'odi de l'extrema dreta. Un segon element seria el viratge del tauler polític cap a la dreta, i entenem que l'extrema dreta en aquest mateix moment, a l'estat espanyol com a mínim, no té tant interès en gestionar l'administració pública, que també, i això és un perill que toqui al final els recursos públics, però sí que té una funció d'incidir políticament, de generar polarització i de limitar les polítiques progressistes. I el que ens preocupa encara més que la simple presència de l'extrema dreta, que també és que això provoca que la socialdemocràcia, partits com el PSOE o com Esquerra Republicana, doncs els va molt bé que existeixi Vox, perquè no cal que se signifiquin tant amb polítiques d'esquerres, sinó que simplement necessiten uns símbols propis oposats als de l'extrema dreta. I mentrestant van aplicant el mateix programa econòmic, que és el neoliberal. Evidentment que no és el mateix tenir la socialdemocràcia que el feixisme, no volem banalitzar, però evidentment li és molt funcional al PSOE poder aplicar la mateixa agenda política econòmica i fer-ho amb la por que no vingui l'extrema dreta. I un tercer darrer element que volíem comentar com ens afecta la població LGBTI seria l'homonacionalisme, que és bàsicament que l'extrema dreta ens instrumentalitza i fa veure que simpatitza amb els nostres drets només per justificar el seu racisme i xenofòbia. I després parlarem una mica de la divisió de la classe treballadora, però també és una funció aquesta, dividir la classe treballadora i en aquest sentit confrontar el col·lectiu LGBTI i persones migrades i racialitzades. En aquest sentit, Vox potser no s'ha significat gaire, però sí que tenim altres exemples. Per exemple, Ciudadanos, un exemple molt gràfic, la manifestació de Colón, aquella del Trifachito, on demanaven el mateix que Vox, però als 5 minuts que els van apuntar les càmeres dels mitjans, doncs van aixecar les banderes civilizades darrere de l'Albert Rivera per, com a mínim simbòlicament, distanciar-se de l'extrema dreta. Ens van instrumentalitzar i als 2 minuts, quan es van apagar les càmeres, van abaixar les banderes, no fos cas. Un altre exemple seria el del reagrupament nacional, que té una força preocupant a Catalunya Nord, que governen a Perpinyà, i que bé, diu que cal controlar la immigració perquè el que significa és l'entrada d'intolerants, de LGBTI-fòbics, d'agressors, i caldria destacar també una tercera vegada que seria la dreta catalana pròpiament, en un sentit més ampli, que té moltes connexions amb el sionisme i que ens treu a passejar recurrentment per negar els drets del poble palestí, per justificar l'apartheid, i de tant en tant van traient la bandereta gent com la Rahola, la gent de CAI i aquests personatges. I també filem una mica més prim, hem parlat de Sílvia Orriols i que també està fent un discurs molt calcat al del reagrupament nacional francès, i atia aquesta islamofòbia, aquest racisme, i un dels arguments que fa servir és que aquesta gent és homòfoba, i fins i tot van treure pel dia de la LGBTI-fòbia, és l'únic moment que se'n recorden de nosaltres, van treure un mapa dels països on està penada l'LGBTI-fòbia, era un mapa que a més era erroni, i que marcaven en mitges llunes països on estava penada amb la pena de mort, l'homosexualitat. Malgrat que, en part sigui cert, en alguns casos les dades eren errònies, fins i tot assenyalava com a musulmans països que no ho eren perquè penaven amb la mort l'homosexualitat, entre altres qüestions. Per tant, havent fet una mica aquesta anàlisi de la situació, de què és l'extrema dreta, de com ens afecta el col·lectiu LGBTI, quines són aquestes estratègies i propostes? Jo he flipat amb el mapa aquell, és molt fort. Per començar, després l'Àngel concretarà una miqueta més també. Si hem mencionat, hem estat dient tota l'acte que l'objectiu de l'extrema dreta és la divisió de la classe treballadora i dels sectors populars, doncs la nostra tasca és superar aquesta divisió, no? Ho estem dient i ho estem repetint tot el rato i a tot arreu. Però com? Jo crec que no es tracta només d'una lluita ideològica contra el masclisme, el racisme, la LGBTI-fòbia. Per això no ens serveix un front, un pacte interclassista amb l'antifeixista
amb la socialdemocràcia, que com ha dit l'Àngel és qui al final amb les seves polítiques posa catifa vermella perquè es construeix i es desenvolupi l'extrema dreta. Doncs necessitem fer un front de classe antifeixista. Què vol dir això? Que nosaltres sí, hem de denunciar el racisme de Vox i d'Aliança Catalana i de tota aquesta penya, però no podem deixar de denunciar i de combatir les polítiques dels governs progressistes i d'esquerres que han matat a 37 migrants l'any passat a la valla de Melilla, que estan tancant els CIEs a gent només per, en teoria, ser il·legals, que precaritzen a tota la classe treballadora amb la llei d'estrangeria, que és la primera reforma laboral que afecta a tothom, a totes, migrades i no migrades. També no podem denunciar la criminalització que es fa de l'ocupació des de la dreta i l'ultradreta sense denunciar les polítiques habitacionals de PSOE, de Podemos, d'Izquierda Unida, que només vetllen pels guanys de fons buitres, de grans tenidors i d'empreses abans que vetllar pel dret a habitatge de totes nosaltres i de les nostres veïnes. Avui en dia hem vist com Vox guanya, evidentment, als barris rics i a les casernes de la Guàrdia Civil, però també estem veient com agafa força als barris populars. I això hem vist el passat 28 de maig, que ha crescut i ha sigut els millors resultats de Vox en Sarrià, Sant Gervasi i en Nou Barris, que és un barri de tradició obrera. Doncs jo crec que és aquí, als barris obrers, on hem de lluitar contra l'extrema dreta. És aquí on hem d'organitzar-nos nosaltres, tots els sectors oprimits, les dones, les dissidències sexuals i de gènere, les persones migrades, amb el conjunt de la classe treballadora, perquè si no avancem cap a la ruptura amb el capitalisme, no s'acabarà mai ni el cis-heteropatriarcat, ni l'LGBTfòbia, ni el masclisme, ni el racisme. Quina és la clau? Organització i mobilització. Sí, elements clau són aquesta organització, com deies, combatre la segregació social, que també has comentat, i superar la divisió de la classe treballadora. Creiem que són aquests tres elements clau. I començo pel final, això de superar la divisió de la classe treballadora. Creiem que el camí és la unió de lluites, que és el que intentem fer aquest 28J, que la nostra diada no sigui exclusivament nostra, de parlar a la nostra gent, de quedar-nos al gueto i a la marginalitat, sinó fer entendre que les nostres reivindicacions són les de la majoria del poble treballador. I no es tracta que nosaltres anem a firmar el manifest del sindicat de llogateres perquè ens solidaritzem i d'acord, i després ells vinguin i també firmin el nostre, sinó entendre que són les mateixes reivindicacions, que no simplement és una mera suma de demandes. En aquest sentit, parlar de dret a l'habitatge, parlar de feina digna, parlar de renda bàsica universal, és parlar dels drets de tothom. I abans que la Cris feia referència a la famosa pancarta de Vox, aquí hi ha una reacció molt preocupant per part dels col·lectius LGBTI, especialment per part d'aquells col·lectius reformistes espanyols, que deien, hòstia, és que ja venen a per nosaltres, i estan assenyalant el col·lectiu LGBTI i es quedaven només mirant-se el melic amb què estan assenyalant l'LGBTI. Gairebé semblava que els missatges, més que de denunciar d'aquest missatge d'odi contra tants sectors de la població, era per separar-se de les altres banderes que apareixien en aquella lona, per desmarcar-se de l'independentisme, per desmarcar-se del comunisme, que allò que els interessava era denunciar aquesta LGBTI-fòbia, l'altre no amb nosaltres. Això és molt perillós, perquè és que aquella pancarta, que seguim amb la imatge, que és un dia que té un efecte a xarxes molt dallonsis, però que exemplifica molt bé quins són els enemics de l'extrema dreta. Ho tenen molt clar, LGBTI, feministes, comunistes, independentistes, i per tant tenim molt clar que la unió de lluites va per aquí. Un segon element, la segregació social, com deies, Cris, on té més suport l'extrema dreta és allà on hi ha més segregació en termes de renda i de classe social i també en moltes altres qüestions socials. I per això una frase que ens ressona com a col·lectiu LGBTI, allò de no volem un barri, volem tot el planeta,
Doncs clar, igual que no volem un gaixample, no volem una xueca, no volem guetos LGBTI on estem molt còmodes allà dins, però que són formes de control social perquè després fora continuem patint la repressió, doncs no volem tampoc guetos de rics ni volem tampoc guetos de pobres. I per tant, davant d'això el que necessitem és construir comunitats més fortes, més cohesionades i més compartides per tots els sectors socials. En aquest sentit, és molt important combatre la gentrificació per poder construir aquestes comunitats, regular l'habitatge, una escola pública de qualitat arreu, que no s'agregui, i generar espais de seguretat fora del capitalisme rosa. I finalment, el més important, aquest tercer element que em quedava, que és l'organització i la mobilització de les dissidències sexuals i de gènere. Aquest mes, per començar, tenim dues fites importants que matisarem perquè per si soles, i ho volem deixar molt clar, no serveixen de res. La primera és la manifestació que fem l'1 de juliol, que ens permet situar a l'agenda pública les nostres reivindicacions i fer una demostració de força. I en aquest sentit és molt important tenir la nostra pròpia agenda i situar-la en el tauler polític. Perquè mira, precisament aquell mateix dia en què venen els líders de dues formacions polítiques d'extrema dreta, que venen a l'Abascal i venen al Vaquero a la Barceloneta aquell mateix dia, doncs ostres, tenim una agenda pròpia que és aquesta manifestació unitària, antifeixista, que hem de demostrar que serem més i més fortes i que plantejarem les nostres reivindicacions, que no van a remolc del que pugui dir aquells feixistes allà, sinó que tenim idees molt clares. I que això és una mica el que li passa a la socialdemocràcia, aquest anar a remolc. Ho veiem molt clar, això que li ha passat a la socialdemocràcia amb la llei trans. Sembla que ara el nostre objectiu sigui que no la deroguin. No, és que el que hem de denunciar és que ja va néixer retallada pel PSOE. És el que passa també amb el que li ha fet sumar a la Irene Montero. És a dir, nosaltres li hem de fer moltes crítiques, segurament ha generat unes expectatives que no eren realistes i demostra els límits de les institucions burgeses, però és que ens estan enviant un missatge molt clar, que és que allò que a nosaltres ens sembla insuficient, per ells és passar-se de frenada, i per tant també hem de tenir molt clar que aquesta socialdemocràcia no respondrà a les nostres necessitats. En aquest sentit, la segona cita que us volia comentar aquest juliol és el 23 de juliol, en què evidentment, sobretot davant de la situació de desafecció política generalitzada, hem de cridar a votar. I primer, perquè l'extrema dreta no guanyi posicions, i segon, no pel mal menor, com deia ara, sinó perquè les propostes d'alliberament sexual i de gènere tinguin el màxim d'altaveus. Com deia, fer una mani un dia, anar a votar un dia, primer, no és incompatible amb 365 dies de lluita, i segon, és que per si soles no canvien res. Cal que hi hagi una organització al darrere i per això us animem a totes a militar per avançar en drets i molt resumidament les consignes claus que serien més comunitat, més drets i més organització. Sí? Mira, continuem en una cançó que ve molt a propòsit del que s'estava parlant ara, una cançó de Pau Vallvé que es diu Mor i l'odi, que la va escriure precisament per denunciar este auge de l'extrema dreta, i per tant creiem que és perfecta per a l'ocasió i a més llança este missatge de recuperar l'amor per a tot, de que l'amor sigui possible per a tothom. Aquests inútils s'espares el cor, tant de bo la vida fos amable per tothom, tant de bo
penso que és on mai no hi surt el sol. Tant de bo tombessin privilegis i opressions i la por canviés de bàndol ara que ja és fosc i el foc deixés pas a la por. La realitat va per un altre costat i és tan frustrant que si no fem pinya i guanyar. Doncs bé, ja estem acabant, no us preocupeu, moltes gràcies per seguir aquí. Tot seguit farem la lectura del manifest i acabarem amb un parell de cançons i després doncs, ja podrem estar aquí tranquil·lament, amb musiqueta de fons, xerrant una miqueta. Així que, sense més dilacions, sisplau, ja podeu pujar. Llevar-te cada dia per anar a treballar, de casa a la feina i de la feina a casa, o no tenir feina. Anar amb l'aigua al coll, no saber si demà tindràs un sostre o un plat calent a taula. Venir de lluny per escapar de la LGTBI-fòbia i patir racisme, aquí. La feina on t'han acomiadat de la ploma, el pis que no t'han llogat per ser trans, l'aula on no pots explicar qui ets, el carrer on mai estàs tranquil·la. Ens passa a les persones LGBTI i ens passa a totes. Volem vides plenes i lliures, que mereixin ser viscudes, on no ens mirin diferent i on tinguem sempre els mateixos drets. Volem tranquil·litat i seguretat. Volem viure el present i garantir el futur. Volem, ara i aquí, el més bàsic. Trans, bolleres, bis, marietes, intersex, desviades i diverses. Tota mena de dissidències de gènere i sexuals. Sabem que només plegades i de la mà guanyarem els drets que ens mereixem, que són els drets de totes. Ens hem de mobilitzar, organitzar, lluitem juntes. Lluitem juntes contra el sistema de la crisi, la precarietat, la desigualtat i la discriminació. El dret a l'habitatge no pot dependre de si ens accepta la família, el propietari, el veí o el company de pis. Per garantir un habitatge sense discriminació socioeconòmica, d'origen o LGBTI-fòbica, cal un parc públic i social, combatre la pobresa energètica i aturar tots els desnonaments. Ni desnonaments per la força ni desnonaments silenciosos. Ens quedem. Feina estable i drets laborals signifiquen repartiment del treball i fi de la precarietat. És imprescindible la reducció de la jornada, la derogació de les reformes laborals i l'equiparació de drets de totes les treballadores, especialment les més precàries, com les treballadores de la llar i de cures. Per una feina sense LGBTI-fòbia, calen protocols, més inspecció laboral, una quota laboral trans i la fi de l'escletxa salarial. La salut és un dret de totes, ha de ser pública i transversal. Per garantir-lo, cal el desplegament al territori amb una dotació adequada del servei trànsit, la formació dels professionals sanitaris per combatre l'estigma i la patologització, atenció universal a la salut sexual i una farmacèutica pública que garanteixi el proveïment de medicaments i hormones.
El dret a l'existència de totes les persones és l'element més bàsic i de sentit comú. Per garantir-lo, necessitem implantar una renda bàsica universal que ens allunyi de les feines precàries i de les discriminacions i violències que patim per motius econòmics. Lluitem juntes per la fi de les fronteres i del racisme, per un alliberament sexual i de gènere que compti amb totes i no deixi a ningú enrere. La regularització immediata de totes les persones migrades és el primer pas per deixar de tenir veïns de primera i de segona. Fer efectiu el dret de ciutadania i el ple exercici de totes les llibertats implica també el tancament dels centres d'internament d'estrangers i la garantia del padró universal, papers per a tothom. La llei d'estrangeria és el marc racista i patriarcal que perpetua la discriminació i la vulneració dels drets laborals per continuar aquest sistema i els beneficis empresarials. Cal derogar-la i generar un nou marc realment antidiscriminatori. El sexili és una realitat davant la discriminació LGTBI-fòbica. Arreu del món, a 68 països se'ns persegueix legalment i a 11 se'ns imposa la pena de mort. Davant les alarmants treves legals i administratives racistes, cal obrir fronteres i garantir el dret d'asil i de refugi. Lluitem juntes per uns països catalans lliures, feministes i socialment justos. El dret a l'autodeterminació és un dret bàsic dels pobles que la classe treballadora catalana fa anys que defensa amb actes històrics de desobediència civil massiva. És la via per construir un futur millor per a totes amb una república feminista i lliure de LGBTI-fòbia. La repressió és una realitat que patim les dissidències polítiques cada dia. Exigim l'expulsió de les forces d'ocupació, l'alliberament de les preses polítiques, el retorn de les exiliades i l'amnistia total a totes les represaliades. Cal avançar cap a un procés de ruptura de base popular, amb la participació activa del moviment LGBTI, que assenti els fonaments d'un contrapoder capaç de capgirar-ho tot. Lluitem juntes per unes vides dignes, lliures de violència i discriminacions LGTBI-fòbiques que patim cada dia. Prou LGTBI-fòbia. Cal posar la lluita contra la discriminació al centre de totes les polítiques públiques. Necessitem formació, prevenció i abordatge de violències adequats a tots els àmbits, a l'espai públic, als llocs de feina, als transports públics, als centres educatius i als espais d'oci, i a tot arreu. Calen protocols i eines efectives. Exigim tots els drets trans. La llei trans finalment aprovada a l'estat espanyol és un avenç tímid, que pot ajudar algunes, però deixa fora a les persones no binàries i migrades i no va a l'arrel de les violències que patim. Davant les dificultats en l'accés a la salut i al mercat laboral i la persecució de les persones trans migrades, calen més garanties explícites amb els corresponents desenvolupament normatiu i dotació pressupostària. Creiem en la transformació social i la comunitat. Sabem que més policia, més codi penal i més presó no eduquen, ni canvien la societat, ni ens fan sentir més segures. Només transformarem la societat construint més comunitat, més fortes i més segures. Només nosaltres ens protegerem a nosaltres mateixes mitjançant l'autodefensa davant de cada agressió. Volem drets sexuals i reproductius per a totes. Cal blindar i ampliar l'accés a l'educació sexual i als mètodes anticonceptius i de protecció, el dret a l'avortament i el dret a la reproducció assistida. Drets sexuals i reproductius signifiquen llibertat sexual i de gènere. La cultura popular és l'eix vertebrador de la classe treballadora catalana. Hem de generar espais de cultura borda on socialitzar lliurement sense pagar un peatge, sense por a mostrar qui som i poder lligar i follar amb qui vulguem. Lluitem juntes contra el capitalisme rosa. Bastim el front antifeixista. No ens podem resignar a l'onada reaccionària que sobrevola el món. Assistim a l'ascens de l'extrema dreta i al retrocés en els drets conquerits a països com Hongria, Polònia, Estats Units o Itàlia. El nostre país no és una excepció i l'extrema dreta contamina el debat públic, determina governs i estira suposades esquerres cap al seu cantó. Cal que plantem cara des de tots els sectors i construïm una alternativa de lluita justa i solidària.
Hi era tothom. Moviment feminista, moviment veïnal, sindicats, partits. Tota mena de gent s'unia al llarg del recorregut. Tothom ens donava suport. Així es recorda la primera manifestació per l'alliberament sexual i de gènere, el 26 de juny de 1977, a la Rambla de Barcelona. I avui, 47 anys després, encara hi som. Avui lluitem juntes amb la lluita feminista i l'antiracista, amb la classe treballadora organitzada, amb els casals i ateneus, amb les joves i represaliades, amb el moviment ecologista. Avui hi som totes les que volem ensorrar les fronteres, acabar amb la precarietat i posar fi a totes les violències. Per l'alliberament sexual i de gènere, lluitem juntes! Sí? Bé, doncs, per acabar un gos de boca una mica dolcet, acabarem una història bonica que canta en Ginestà i que es diu L'Eva i la Jana. Tots les cremes refreden els cossos
passar el temps, saps que t'estimo, mai m'ha passat. No sé què som, què està passant. I em trobo mig de l'altre, com si fos un virus. Què ens ha passat? No sé què som, però creu a pastars. Bueno, us poden entusiasme, ja veig que voleu una altra. Si no me la fareu igual.